Venim a presentar com a regidora de Serveis Socials una ordenança que és pionera en la ciutat, una ordenança que primer tindrà que passar per l'aprovació del plenari i després ser publicada i a la qual doncs, espero que siga ben rebuda tant per la Corporació Municipal com pel que fa a la ciutadania. Es tracta de la primera ordenança en la que preveiem un canvi de multes econòmiques per prestacions en benefici de la comunitat. Estem referint-nos a aquells menors que tenen multes per consums en la via pública o tinència de substàncies en la via pública i que fins ara, quan les seues famílies rebien aquesta multa, l'única opció que hi havia era pagar-la. Doncs nosaltres pensem que amb aquesta ordenança per la qual es permetrà el canvi d'aixes multes per prestacions en benefici de la comunitat, incidirem directament en la problemàtica socioeconòmica que pateixen les famílies. Com us ha comentat, arribava la multa a casa, els pares, els tutors la pagaven i això quedava ahir sense que mediara cap altra solució. I això, precisament, els serveis socials i sobretot en el centre de dia Lluís Alcanyís ens preocupava moltíssim perquè mancava tot el que era la figura didàctica i la pedagogia que pensem que hi ha al darrere d'una multa d'aquestes característiques. Així, i amb la finalitat d'oferir una alternativa a les famílies, presentem aquesta ordenança que incideix en aquesta doble problemàtica. Per una banda, restablir a la comunitat d'un mal causat contra ella mitjançant la figura per part dels infractors o infractores de les prestacions en benefici de la comunitat. I per altra banda, la possibilitat que se dona a les famílies de restituir el mal i als propis menors i així mateix evitar la despesa econòmica i al mateix temps fer pedagogia informant als menors sobre la nocivitat de determinades substàncies i les conseqüències del seu ús. Així, per acollir-se a aquesta ordenança, seran necessaris tant l'autorització per escrit dels tutors legals del menor com el propi consentiment de l'infractor o la infractora. Sense el consentiment del menor i el consentiment de la família dels tutors no s'admetrà cap expedient que no compte amb aquestes dues voluntats. Així, aquesta ordenança començarà a aplicar-se un cop sigui aprovada pel ple i publicada en l'òrgan corresponent. Començarà a aplicar-se i s'establiran tot un seguit de prestacions per a la comunitat que els menors i les menors podran realitzar, però també, i ahir és on fem la pedagogia, serà necessària la inclusió en cursos i tallers formatius que seran ofertats des del centre de dia Lluís Alcanyís amb la finalitat d'informar al menor sobre aquestes substàncies. Sota cap concepte, els menors o les menors podran rebre cap aportació econòmica fruit de la seva activitat en benefici de la comunitat. En principi, s'estableix una valoració aproximada de 5 euros hora i el procediment s'iniciarà quan des del centre de dia, un cop aprovada l'ordenança, quan des del centre de dia s'informe als interessats de la possibilitat d'adherir-se a aquest programa. És a dir, quan se rebrà la carta, quan se rebrà la denúncia, en 15 dies, des del centre de Lluís Alcanyís, ens posarem en contacte amb la família, si s'escau, per a informar-los de la possibilitat d'adherir-se a aquest programa, que torni a remarcar ha de ser voluntari tant per part dels tutors com per part de l'infractor. Constatar que és un tema que es preocupava molt als serveis socials, que no se fera una pedagogia darrere de les multes, que simplement ja que era una recaptació econòmica, però que no mediara cap solució perquè aquest problema no es tornarà a repetir. I hem constatat que en el 2013, per consums i tinència de substàncies en Vila-real, van haver-hi 211 denúncies, de les quals no podria dir-vos aproximadament quants, però de les quals una part important sí que eren a menors de la ciutat. I així mateix també avançar que amb aquesta ordenança que hem estat treballant doncs gairebé un any, doncs esperem que funcione i que si els resultats són positius, tal com esperem, doncs es pugui aplicar a altres tipus de denúncies. I així mateix també informar-vos que malgrat sí que hi ha un esborrany
també d'ordenança que marca ja el que és el preu públic de la teleassistència a Vila-real, hem decidit des de serveis socials no portar a terme encara aquesta ordenança, hem decidit esperar una mica més, estem recabant informes, des de novembre de serveis socials s'està parlant amb els afectats, s'estan recabant informació dels afectats i en principi encara no tenim, malgrat sí que tenim un esborrany d'ordenança i sí que se regula un preu públic d'aquest servei, encara no tenim la certesa, per dir-ho d'aquesta manera, de que podem treure la millor ordenança que Vila-real mereix. Els nostres majors, i si ho hem aparat és simplement perquè els nostres majors en aquests moments estan patint, en molts casos, un copagament en residències, estan patint una pensió congelada i estan patint una sèrie de greuges i una sèrie d'abusos i estan pagant pels pocs serveis públics que reben massa amb unes lleis que ens venen del govern central que en compte d'ajudar-los en l'augment de les seves pensions, per exemple, que és un tema que es preocupa moltíssim, o en el copagament a les residències, doncs es estan ofegant en aquests moments. I des de l'Ajuntament de Vila-real doncs pensem que no és el moment d'establir un preu públic, tot i que seguirem estudiant com assumir aquest servei, pensem que fins que no recabem totes les dades necessàries no tramitarem una ordenança que estipule un preu públic per la teleassistència per la qual cosa i fins a que no tinguem aquests estudis i haguem parlat amb la majoria dels usuaris i puguem dir que tenim una ordenança consensuada, en la teleassistència continuarà sent assumida per l'Ajuntament de Vila-real. Alguna pregunta? Doncs el tipus de tasques que hauran de desempenyar aquests menors o menores, aquests menors infractors o infractores, doncs en principi, i el que més es preocupa és que siga la dinamització d'ells mitjançant el centre social, aquestes xerres, aquests tallers. I després no hi haurà mai una llista tancada d'activitats, però sí una sèrie de prestacions, doncs, que li puc dir, doncs, ajudar en una carrera benèfica a tallar el trànsit, tot un seguit d'activitats, que mai serà una llista tancada, amb les quals doncs, pensem que la voluntarietat de la persona doncs, serà molt important i les estem estudiant en aquests moments.